Avui hem tingut, doncs, jo crec que el que representa aquesta visita és un contacte directe amb el món local, amb els municipis, el contacte directe amb la realitat, no?, del dia a dia de les nostres ciutats i pobles, i lògicament emmarcat en un context, doncs, complex, no?, un context en el que tenim una emergència climàtica que no és ja un, no?, simplement un eslògan, sinó que és una urgència, que és una realitat, en un context de dificultats socials també que s'estan produint i que vivim en el nostre dia a dia. Segurament des dels municipis ho tenim, doncs, molt clar. També sobre, bueno, qüestions i reptes que fan referència a l'economia productiva, quin tipus de, no, d'economia, doncs, s'ha de tirar endavant, no, en el present i en el futur de les nostres societats. També, de, bueno, doncs, en definitiva, dels nous reptes, no, que vivim en aquesta societat. Aquesta Diputació, li explicava el president, no, que té, doncs, molts anys d'història, que és una Diputació que, a més, aglutina, no, 311 municipis, que representa el 75% de la població de Catalunya, que representa també el 15%, no, de contribució de PIB a tot Espanya. Per tant, som una, no, una Diputació important en la que, evidentment, no, hem estat, doncs, pioners en moltíssimes polítiques a través de la seva història, que hem estat referents en moltes polítiques públiques i que, en definitiva, el nostre paper és, bueno, doncs, fer de punt de trobada, no? En un moment també en el que, no, ahir vam visualitzar una primera trobada entre el president del Govern d'Espanya i el president de la Generalitat de Catalunya, crec que un pas molt positiu, però que nosaltres també entenem que en el dia a dia, doncs, aquesta casa, no, i aquesta Diputació pot ser també un punt de trobada entre administracions, també amb el teixit social, en el teixit econòmic, i també un punt de trobada per experts i que puguin aportar, no, coses positives per a les polítiques que hem de tirar endavant. Com us deia, hem parlat dels reptes, del canvi climàtic, de la nova economia, de la nova indústria, dels reptes socials, i hem, bueno, hem parlat, no, concretament d'algunes qüestions de les quals hem signat, no, un conveni. Concretament és un conveni que suposo que teniu algú, no, hem repartit, no, i teniu el contingut. És un, bueno, doncs és un marc d'intencions entre el Govern d'Espanya i la Diputació de Barcelona per impulsar les energies renovables. Això fa referència precisament, no, als objectius de desenvolupament sostenible, i el que es concreta aquest plec d'intencions és a la instal·lació de 150 plaques, no, de fotovoltaiques a determinat o a diferents equipaments i ciutats i pobles del nostre territori, i de 30 instal·lacions de producció tèrmica de biomassa, doncs, també en la nostra província. Una altra qüestió que hem comentat és, sabeu que com a conseqüència de la borrasca Glòria, en el nostre litoral, no, hem tingut, doncs, una situació que no estava prevista i que, per tant, hem començat a treballar des del minut zero, des dels ajuntaments afectats i també amb la col·laboració immediata de la Diputació de Barcelona. Jo li plantejava al president del govern que hem de repensar quin és el model, no, futur de reconstrucció d'aquesta costa, i ofert, no, la possibilitat de que sigui la pròpia Diputació de Barcelona, a través d'una taula, no, de reflexió amb experts, amb els municipis, evidentment, no, amb el ministeri o amb els ministeris que siguin necessaris. Probablement també, doncs, el ministre Ábalos tindrà, no, com a ministeri també afectat. Bueno, tots plegats, no, puguem fer una reflexió col·lectiva i conjunta per definir
de quina forma hem de pensar i reconstruir aquests litorals i aquests passeigs marítims que s'han fet malbé com a conseqüència d'aquesta borrasca. Una altra qüestió important és el que fa referència a l'impuls de l'economia. Crec que els ciutadans necessiten, esperen que generem activitats econòmiques, generem riquesa, generem llocs de treball i que ho fem tots junts i anem tots cap a una direcció. Nosaltres li hem plantejat al president també que conjuntament amb el Consorci de la Zona Franca, un consorci que evidentment també treballa per desenvolupar i fer polítiques actives en temes econòmics, que podríem impulsar conjuntament la indústria 4.0 i la tecnologia 3D a través de replicar les experiències ja positives que s'han fet des d'aquest consorci i poder-les replicar en el nostre territori construint i fent possible més Living Labs, que és el que està funcionant en aquests moments. Una altra qüestió, i aquest ja fa més referència al tema social, tecnològic, aquí ja sabeu que amb el tema dels ODS hi ha molts aspectes, que hi ha alguns projectes que toquen diferents ODS i que per nosaltres són molt importants. Que serien, per dir-ho així com fàcil, seria passar de les teleassistències que en aquests moments disposem de forma analògica, passar a unes teleassistències 5G, unes teleassistències, diguéssim, del segle XXI més que del segle XX. Nosaltres hem estat pioners com a Diputació de Barcelona amb tot aquest programa de teleassistència. En aquests moments tenim 90.000 usuaris i usuàries a la província que estem bàsicament amb el col·lectiu de la gent gran. En aquests moments tenim dos reptes. Un, com fer créixer a altres col·lectius amb necessitats especials aquestes teleassistències, i per altra banda, com utilitzem la tecnologia de forma intel·ligent. Moltes vegades hem parlat, i així li deia, de les Smart City, es parla molt de les Smart City, jo parlo molt de les Smart Social City, és a dir, com apliquem la tecnologia amb intel·ligència per ajudar, en definitiva, els ciutadans i les ciutadanes. I què millor que un recurs, que jo crec que és el recurs millor valorat de la Diputació de Barcelona com a servei, i com fem possible que aquest servei vagi evolucionant cap a una tecnologia més intel·ligent i que pugui ajudar a un col·lectiu més gran. Hi ha la necessitat que les administracions locals hem de donar un pas endavant en quant al finançament, perquè realment els recursos que gestionem des del món local, des dels ajuntaments o des de les diputacions, realment arriba d'una forma efectiva als nostres veïns i veïnes en forma de molts projectes que, sens dubte, generen una major cohesió, generen un desenvolupament als nostres territoris i, en definitiva, el que fa la Diputació de Barcelona és ajudar que tot això tiri endavant. Per tant, hem plantejat la necessitat d'un major i millor finançament local, i també s'ha plantejat, i aquí miro ja el diputat de la part econòmica, ja d'una forma més concreta amb la ministra, hem pogut plantejar-li la necessitat de flexibilitzar el tema o les regles que tenim en aquests moments perquè realment des de les administracions locals puguem utilitzar el nostre superàvit en fer inversions que puguin ajudar al desenvolupament de cada un d'aquests municipis i, lògicament, que puguin desenvolupar el nostre territori. Per part meva valoro molt positivament
de com ha rebut el president totes aquestes qüestions i la voluntat màxima de col·laboració entre el govern d'Espanya, la Diputació de Barcelona, comptant evidentment amb totes les administracions que calguin, amb tot el teixit social, econòmic i professional, acadèmic, perquè puguem fer que aquesta Diputació, que té una llarga trajectòria, una molt bona experiència i grans professionals, així li he fet arribar precisament al president, doncs puguem, en definitiva, contribuir a millorar el dia a dia dels nostres veïns i veïnes, en aquest cas no només de la província de Barcelona, sinó aquests projectes de reflexió segurament afectaran a tots i cada un dels municipis d'Espanya. Per tant, crec que és important aquesta visita. Remarco la primera visita d'un president del govern d'Espanya a la Diputació de Barcelona, com a mínim en etapa democràtica, i per tant estem molt satisfets i molt contents.